Felicitats primer de tot per haver-vos emportat aquest Premi Talent Cambra 2021 en la secció de DeepTech. Felicitats. Gràcies, moltes gràcies. Expliqueu-nos una mica què feu des del vostre projecte, no? Aquest d'intel·ligència artificial i ha model de gestió. Molt bé. Ho expliques tu? No, explico tu. Sí? Doncs mira, nosaltres el que hem fet bàsicament és intentar resoldre una circumstància i una dificultat que tenia plantejada el Departament d'Habitatge de la Generalitat de Catalunya. Quina era aquesta dificultat? La dificultat era que hi havia espais en els que no podien definir quin era el preu de lloguer més ajustat a la realitat que es podia dir amb les dades que hi havia disponibles en aquell moment. Llavors, ens plantegen aquesta situació nosaltres ja havíem fet des de Becodo l'índex número 1 que havia fet servir la Generalitat de Catalunya i ens plantegen aquesta dificultat. Llavors, nosaltres, des del punt de vista tecnològic, ens ho parlem i diem, com podem resoldre això? Doncs creiem que l'única manera, l'únic camí que hi ha, tecnològicament parlant, ara en aquests moments disponible, era un model d'intel·ligència artificial. Què en genera un model d'intel·ligència artificial? Bàsicament el que en genera és una capacitat de predicció. Llavors, nosaltres generem un model que és un model que es diu d'entrenament, és a dir, li vas donant dades, anem a dir-ho així, bones, que això era fàcil, perquè teníem les dades dels preus dels lloguers certes, escolta, aquí, a aquesta adreça, aquest número, tal, a tants metres quadrats els estan llogant a 640 euros. Llavors, teníem aquestes dades i contra aquestes dades anàvem entrenant el model. Llavors, és d'intel·ligència artificial, perquè evidentment no hi ha ningú a darrere fent els càlculs a cada cas, amb la qual cosa pot donar múltiples resultats per segon o per minut o per la unitat de temps que vulgueu, una cosa, i dues coses, a mesura que es va entrenant el model, el model es converteix en el model més eficient. Ara, en aquests moments, i permetem una mica de spoiler, no? Però ara, en aquests moments, aquest model d'intel·ligència artificial dona un nivell de resposta i d'encert per sobre el 90%. Què es pot fer amb aquestes dades? Perquè les dades, clar, són molt sensibles, no? I la importància de les dades és tenir-ne com més millor i també saber-les usar ràpid, no? Què pot fer una administració pública sabent com està el preu del lloguer a tots els carrers d'una ciutat? Sí, el que pot fer és, en primer lloc, disposar de bones dades captades, perquè si no, no sabem mai si la dada aquella inicial és certa o no és certa. Aquí a Catalunya tenim la sort, diguem-ho així, que el marc jurídic obliga a dipositar el preu d'un lloguer. Clar, aquest dipòsit ens diu aquestes dues persones que estan contractant aquest lloguer l'estan contractant a aquest preu. Per tant, la dada inicial aquesta és certa. Llavors, nosaltres hem hagut de fer una feina de depuració d'aquestes dades perquè aquestes dades estan no degudament, diguem-ho així, des del nostre nivell d'exigència, no degudament endreçades. Per què? Doncs perquè si aquí hi ha un lloguer de 1.000 euros, poso un número rodó per dir un número, de 1.000 euros, i el mes que ve es modifica el contracte i puja a 1.100, nosaltres tenim la dada que ara hi ha un contracte nou a 100. No és cert. És 1.000 més 100. Llavors, això fa que hagis de fer una gestió i una modelització d'aquestes dades perquè siguin eficients. Quan estic parlant d'aquestes dades estic parlant de més de mig milió de dades, però no de mig milió de dades, dispensa, mig milió de registres on cadascun d'aquests registres tenen subdepartaments plens de dades. O sigui, estem parlant de milions de dades. Aquests milions de dades has de tenir la capacitat tecnològica per poder-ne fer coses, si no quedes allà atrapat. Per veure la situació. Per veure la situació, correcte. El que fa és llançar un pronòstic sobre quin serà el preu de lloguer allà d'allò. Per corregir-ho o simplement per dir el que hi ha? No, per poder dir el que hi ha. Per poder dir el que hi ha. Perquè nosaltres el que no fem, és fer l'aplicació, diguem-ho així, jurídica que es pugui fer d'això. Evidentment, si la Generalitat de Catalunya diu és que els lloguers, si passen un preu, no sé què, et multaré no sé quantos. Mira, escolta, a mi no m'atabali. Nosaltres fabriquem el nostre giny genera la predicció i fins aquí podem acabar. Si puc dir una cosa al respecte a això, quan els hi vaig dir amb ells que estaven allà asseguts fent els programes i pensant i no sé què,
els vaig dir que, escolteu una cosa, dic, la Generalitat de Catalunya pot posar multes, depèn del que fem. Van saltar tots de la cadira. És la primera vegada a la vida que uns informàtics, oi, poden fer un software, oi, suficient com perquè algú pugui multar. Dic, pues segurament sí. Segurament hem fabricat una cosa que serveix per això, tu. Què vols fer-hi? A nivell pràctic, a nivell tècnic, com funciona això? És a dir, qui introdueix aquella dada? O on es va buscar aquella dada actual d'aquell preu concret? El sistema immobiliari, la propietat, els registres que hi ha, cadascunet, d'on surt la dada? La dada surt de les institucions, en aquest cas seria una de les dades més importants, la de l'Incasòl, i llavors el que s'agafa són les dades de l'Incasòl i es fa l'analítica. Primer es fa una neteja de la dada perquè sigui adaptable i després es va entrenant el model fins a que arribem a una eficiència que arribi a més del 90% d'encert de predicció de valors de preu en els llocs on no tenim dades oficials de l'Incasòl. Això és pràctic per una ciutat com Barcelona, per tot el territori? S'està fent arreu o un cop creat el sistema es pot aplicar a qualsevol lloc? Bueno, aquí poder quasi... Jo diria el següent. Aviam, aquí ara nosaltres hem fabricat un giny tecnològic que s'està aplicant a la Generalitat de Catalunya i enlloc més del món. Ara bé, no hi ha cap altra rèplica arreu del món que sigui una cosa semblant. Quan dic arreu del món, menteixo, escurço, arreu d'Europa. Bàsicament, ni París, ni Berlín, ni per descomptat Madrid, tenen res que s'assembli, en quant a eficàcia. Correcte? Tenen altres models, calculen les mitges, que fan estimacions, en fi, altres models de càlcul, però res que faci servir uns paràmetres d'intel·ligència artificial. I això ens hauria de donar un avantatge en polítiques públiques d'habitatge, gaudir d'aquesta eina? Segur. Perquè això, dic segur, des de la posició que tinc jo, que és la tecnològica, no és la del poder públic. Vés a saber, no? Potser des del càrrec públic no pots fer res. Nosaltres sí, dic segur per el següent, perquè, esclar, això mateix que hem fet ara, és útil per d'altres administracions, perquè altres administracions poden nodrir-se del coneixement aquest per projectar altres coses. Per exemple, preus dels habitatges, no preu de lloguer de l'habitatge, preu de compravenda de l'habitatge. Per exemple, creuem-ho amb altres dades, sí, nivells de renta mitja que permeten accedir a determinats crèdits. Es pot complicar molt. També ho feu en local? Planta baixa? Local retail? Sí, igual. La pregunta és subjectiva, però creieu que això afavorirà finalment que estigui tot una mica més regulat i no es campi qui pugui? Vull dir, les ciutats, finalment, a Barcelona, hi ha un preu que no és el mateix que a l'interior del país. La qualitat de vida també canvia, però a les ciutats ens han menjat molt. Sí, poder no hi ha el nivell tampoc de renta com per poder pagar determinats lloguers. És a dir, com més dades tinguem, més democràtic serà tot i més regulat, diguéssim, perquè tothom realment hi aboqui la part necessària del sou a l'habitatge. Sí, ho entenc. Aviam, potser nosaltres no som les persones adequades per contestar això, però acceptem la subjectivitat de la resposta, oi? Nosaltres som capaços de fer una predicció i la predicció és orientativa. Clar, si la gent agafa i estima que ha de començar a operar per sota d'aquesta predicció, la propera predicció no estarà a aquest nivell, estarà a aquest. I si aquesta gent segueix operant per sota, la propera predicció no estarà a aquest nivell, estarà a aquest. És a dir, aquesta capacitat predictiva pot estar en bones mans, per entendre'ns, o en males mans. A l'inrevés també funciona. Clar, si nosaltres tenim aquesta predicció aquí i els propietaris dels lloguers diuen sí, perfecte, però jo em poso aquí, la següent predicció serà aquí. És a dir, nosaltres facilitem la infraestructura, nosaltres facilitem les autopistes, nosaltres facilitem les carreteres, si ho vols dir així. Però el peatge el posarà un altre, si vas amb furgoneta o vas amb Vespera, és el teu problema, no ho sé. És important entendre que és intel·ligència perquè aprèn. És a dir, l'algorítmica es diferencia de la intel·ligència artificial
perquè l'algorítmica és un condicionant o una expressió i es compleix o no es compleix. La intel·ligència artificial el que fa és aprendre de les dades que se li van retroalimentant. I llavors aquesta és l'explicació tècnica del que Josep acaba d'explicar sobre els límits que anem posant, els preus o el que sigui. Per tant, aprendre d'aquesta voluntat especulativa en la que a vegades ens movem és també una baixa una mica complicada. Clar. Gràcies, doncs, i sobretot felicitats per aquest premi. Hem intentat entendre una mica més què és el que feu, que a vegades per a la gent normal això del Deep Tech queda una mica massa lluny, massa profund. Felicitats, doncs, a IA Model de Gestió i Intel·ligència Artificial per aquest Premi Talent Canva 2021. Moltíssimes gràcies.